Conta la llegenda que fa molts i molts anys, quan la sortida i la posta de sol marcaven les passes de la història, les muralles i les banderes de Montblanc ja desafiaven el vent. A la part més alta del poble hi havia un castell preciós, on hi vivien el rei, la reina i la seva filla. Els llibres d'història i els manuscrits expliquen que el seu regnat va portar pau, justícia i riquesa a la vila. I jo us puc dir que realment va ser així. En aquell temps jo era una noia molt jove. Recordo perfectament que érem un poble feliç i pròsper. Les rialles omplien els carrers i les places. La gent es guanyava la vida treballant al camp o amb els oficis dins la vila. Hi havia aprenents, mestres, gremis, hi havia tota mena d'oficis artesans. Aquells dies, Montblanc era un poble feliç. També hi havia fusters, forneres, picapedrers, mercaderes, carnissers. Passejar pels carrers empedrats del poble era descobrir tot un món de sons i olors. I és que la vida a Montblanc era tranquil·la. Tan tranquil·la que a mi les hores se'n feien més llargues que un dia sense pa. Menys quan sortia a jugar amb els meus amics i amigues. Llavors sí que em passaven volant. Però la tranquil·litat es va acabar un bon dia que jugava a les justes. Mentre corria per posar la llança dins del cèrcol, una pagesa va passar tan ràpid pel meu costat que em va fer caure a terra. Va anar directe, tota esverada, al capità de la guàrdia, que acabava d'entrar a la plaça Major. Només vaig poder sentir 3 paraules: monstre, urpes i ales. Acte seguit, el capità, blanc com el paper, va arrencar a córrer cap al castell. I jo vaig córrer al seu darrere. Bon capità, com és que veniu tan nerviós? Majestat, una pagesa m'ha explicat que l'ha atacat una bèstia enorme al bosc. I li ha fet mal? Està bé? Ha sortit il·lesa, majestat. I què diu que l'ha atacat? Un senglar? No, un animal més gros. Un os? No, la pagesa ha dit que té unes ales molt grosses,
unes urpes molt esmolades i una cua molt llarga. Senyors, sembla que jugueu a les endevinalles. Això és el capità, reina meva, que està nerviós perquè una àguila ha atacat a una pagesa. Tampoc he de raonàliga, majestat. És tot molt estrany. Reina, vos que sou una dona sàvia, què en penseu de tot això? Majestat, si el que ha vist la pagesa és real i no va confosa, feia un segle que no es veien bèsties amb ales grosses, urpes esmolades i una cua molt llarga. Voleu dir que és... Tant de bo que m'equivoqui, segurament que es tracta d'un drac! Ai, Nostre Senyor ens assisteixi, tant de bo que us equivoqueu. Capità, prepari els nostres millors homes i enviï'ls cap al bosc. A les seves ordres, senyor. I així va ser com el meu pare va ordenar que els 100 millors soldats anessin a trobar aquella bèstia i que no tornessin fins que fos morta. Majestat, els cavallers ja han tornat. Magnífic! Ordenaré al cuiner reial que prepari un gran banquet per celebrar-ho. Majestat, no hi ha res a celebrar. Els nostres homes confirmen que era un drac i que els ha guanyat amb un sol cop de cua. Com dius? Però on s'és vist, si érem 100 contra 1? Hem subestimat la bèstia, senyor. És més forta que nosaltres. Doncs haurem de trobar la manera de guanyar-la. I si cada dia li portem un animal al bosc? Si nosaltres no li donem menjar... Segurament la fera no s'acostarà al poble. Ordeno que cada dia un ramader o una pastora de la vila li porti un animal del seu bestiar al bosc perquè se'l mengi. I així va ser com cada dia, al trec d'alba, li duien una menja al drac. Van ser uns dies en què van poder fer vida normal. En el meu cas, la vida normal significava vida al castell, aprendre a brodar, llegir, dibuixar, dansar, a fer coses que se suposava que només feien les noies. Mare,
Això de cosir està molt bé, però jo també vull aprendre matemàtiques i a lluitar amb espasa. Eleonor, filla meva, mira que ha sortit torta. Quantes vegades t'he de dir que una noia no ha d'anar brandant espases? I sent la princesa tampoc hauries de jugar a les justes pel carrer. Quins exemples estàs donant amb la teva actitud? I quin mal hi ha en que jugui a les justes? Les justes són coses de nois, bé, de cavallers, i tu no ets ni una cosa ni l'altra. Ets una noia, ets la princesa, ets la futura reina. I una reina no fa la guerra. La guerra és per als reis i tu, el dia de demà, ja tindràs el teu rei. Quin rei? El que em buscareu perquè m'hi casi tant si m'agrada com si no? Exacte, tal com van fer amb mi. Mira el teu pare, prou bé que ens ha anat. Però mare, jo vull poder triar què dir, què fer, si viure amb algú, si viure sola. M'agradaria tenir l'oportunitat d'escollir com viure la vida i no fer les coses perquè toca fer-les. Vull poder ser jo mateixa. Tot això ho has de deixar a les nostres mans. Tu no ets qualsevol, Eleonor. Ets la filla del rei i has de fer el que et toca fer. I així, la meva mare donava per acabada la discussió. Però digués el que digués, jo tenia clar que era molt més que una princesa i que quan fos gran tindria tot el dret i la llibertat de decidir per mi mateixa. Majestat, fa 40 dies que li estem portant animals i s'estan acabant. Ja li hem dut tots els bous, vaques, ovelles, cabres, gallines i ara li estem portant conills. Però de conills ja ens en queden pocs. I què li podem portar? No ho sé, Majestat. Ratolins no crec que en vulgui. Doncs així només ens queda una opció. Una opció? Les persones? Les persones? Les persones.
Això és un disbarat. Segur que podeu fer alguna altra cosa. I si demanem ajuda als altres comtats per derrotar la fera? L'ajuda ja està demanada, però trigarà molt en arribar. Hem de guanyar temps. Farem un sorteig, escriurem en un paper el nom de totes les persones que viuen a la vila i els posarem dins d'una olla. I cada dia traurem una papereta, i a que li toqui el lliurarem al drac. I la família reial també entrarem al sorteig? Sí, hem de donar exemple. Sapigueu que això no m'agrada gens. És una bogeria, però entenc que nosaltres hi hem d'entrar. La decisió del meu pare va ser ferma. Tot i les primeres queixes, la gent sabia que no hi havia cap més opció per guanyar temps. I així es va fer. El ferrer va forjar una olla ben gran a correcuita. Cada família i persona hi havia de dipositar les paperetes amb els noms. A la plaça Major no se sentia ni una mosca. La mà innocent d'una nena petita va treure un paper de dins l'olla i el va mostrar. Tot i que jo estava lluny i no veia el nom, vaig saber ràpidament a qui li havia tocat. Tota la plaça es va girar cap a mi. No! La meva filla no! Majestat, hem de fer que el sorteig es repeteixi. És impossible. Però és la nostra filla. Tu ets el rei. Tu pots anul·lar el sorteig. Pare, mare, no us discutiu més. M'ha tocat a mi i punt. No seria just que jo ara aprofités qui sóc per salvar-me. Demà matí compliré amb el meu deure. Amb la primera llum del dia, vaig sortir del portal de la muralla per anar a trobar el drac. Tot el poble plorava mentre s'acomiadava de mi. Trista i alhora decidida, vaig enfilar les meves passes cap a dins del bosc. Mentre avançava pel camí, la incertesa s'apoderava de mi i milers de preguntes em venien al cap. Com devia ser la bèstia? Què havia de fer quan la tingués al davant? Com ho faria almenys per ferir-la? Quan estava a punt de sortir del camí, vaig sentir el galop molt fort d'un cavall darrere meu. Princesa, espereu, que ja arriba el cavaller Jordi per salvar-vos del drac. Salvar-me? A mi? Devia estar de broma.
com tots dos junts, l'un al costat de l'altre, vam anar a trobar la bèstia dins del bosc. Al cap d'una estona vam sentir un bram molt fort. Quina por! Eleonor, aquest bram és una bèstia molt grossa. El cap em diu que és millor que marxem i pensem un bon pla d'atac, però el cor m'anima a tirar endavant. A mi em passa el mateix. Crec que hem de veure amb els nostres ulls si aquesta bèstia és un drac ferotge i la mida que té. Per segona vegada vam tornar a sentir un bram molt fort. Tot i que ens tremolaven les cames, vam seguir avançant fins que vam trobar una bèstia enorme. Estava asseguda a terra, d'esquena a nosaltres. És enorme! Veus què fa? No, sembla que menja alguna cosa. Com més l'observàvem, més ens n'adonàvem que aquella bèstia no la podríem vèncer sols. Mentre tiràvem enrere, vam xafar un grapat de pinassa seca i amb el soroll que vam fer, la bèstia es va girar cap a nosaltres i ens va mirar fixament. Al moment, vam caure de cul a terra. El drac es va acostar fins que el seu morro va quedar a un pam de la nostra cara. El Jordi tenia una mala llança i jo, que havia agafat a l'espasa que havia agafat del palau. Havíem de ser molt ràpids. Ens van sumar i al cap d'uns segons ens va dir: Heu vingut a atacar-me o a ajudar-me? Ajudar-te. Sí, si us plau. És que fa un any se'm va clavar una branca al dit gros del peu. Per més que ho provo, no me la puc treure. Tinc els dits de la pota massa grossos i em fa molt de mal. I és per això que brames tan fort? I clar, és que em fa molt de mal. Compte, Eleonor. No me'n fio. Potser és una excusa per menjar-nos. Per què us hauria de menjar? Ja ho sabem, que els dracs mengen persones. I animals? Doncs us han informat molt malament. No tots els dracs som iguals. Jo sóc herbívor, és a dir, només menjo plantes i alguna herba amb la tija ben verda i fresca. Ah, sí? I on són les vaques, els bous i les ovelles que t'hem anat portant perquè no toquis al poble? Quins voleu dir? Tots aquells animalots que han anat apareixent per aquí al bosc? Em pensava que s'havien perdut o que algun donent els havia abandonat. I on són ara? Segur que se'ls ha menjat. Que no, que són aquí. Els he fet un tancat perquè de dia puguin pasturar tranquil·lament. A la nit dormin amb mi dins la cova. És molt divertit, com anar d'acampada. Llavors va ser quan el cavaller Jordi i jo, que encara seguíem agafats de la mà, ens vam aixecar de terra. I quan vam mirar al nostre voltant, quina sorpresa! Allà hi havia totes les vaques, ovelles, conills, gallines. Així que heu vingut a buscar els animalots? No, la veritat és que veníem a matar-te. Com que sempre ens han dit que el drac és tan dolent i perillós i que et volies menjar la gent de la vila, hem decidit venir a defensar la nostra terra. Però ara ja hem vist que tot ha estat un malentès, Ja ho diuen que els humans sou uns malpensats. Doncs t'han informat molt malament. No tots els humans som iguals. Bé, és igual. Ara el que importa de veritat és: em podeu ajudar a treure la branca? Llavors, el drac ens va acostar la seva gran pota, on tenia la branca clavada al dit gros. El Jordi i jo vam començar a estirar, i a estirar, i a estirar. Ai, quin mal! Aguanta, drac, que ja surt! Va, respira, que ja quasi està. Ai, ja ha sortit, que bé! Com pot ser que l'hagis portat clavada tant de temps? Doncs mira, us ho explico.
amb la por que hem passat i resulta que només havies vingut a demanar ajuda. Pobres soldats, els vas vèncer només amb un cop de cua. Jo només em vaig defensar. Van venir i van marxar tan ràpid que no vaig tenir temps per explicar-me o demanar perdó. Fa segles que vaig decidir ser un bon drac. N'estava tip de no tenir amics ni amigues i tothom marxava corrent quan em veia. Jo vull decidir com ser i què fer. Això em sona. Mentre el drac ens explicava tots els malentesos que havia hagut d'aclarir i les vegades que s'havia hagut de defensar només per portar l'etiqueta de drac, va passar una cosa extraordinària. De la ferida del dit gros del peu en van brollar unes gotes de sang que van caure a terra i al moment em va créixer un rosal ple de roses vermelles. Oh, quina meravella! És que la sang del drac és màgica. Princesa, si em permeteu, ara mateix us colliré una rosa d'aquest roser i us la regalaré. Per recordar el dia que... Per recordar el dia que junts vam fer pinya i hem vingut a trobar el drac. Jo també me'n quedaré una. Si és així, de bon grat, accepto el vostre present, cavaller Jordi. Oh, una princesa i un cavaller que uneixen esforços per veure'm a mi. Ja ho diuen, un de sol va més ràpid, però acompanyat va més lluny. I si hagués estat un drac ferotge, què hauríeu fet? Hauríem lluitat contra tu per defensar la vila i la seva gent. Sí, com sí, ens has ajudat a descobrir moltes coses. Si la por era real o imaginària, que les coses no sempre són el que semblen. A mi també m'agradaria fer alguna cosa per vosaltres. Què puc fer per ajudar-vos? Jo crec que el millor que podem fer és explicar a tothom el que hem après i que tot ha estat un malentès. Doncs va, pugeu al meu llom, que us hi duré volant. El cavaller Jordi, el drac, els animals, la rosa i jo vam anar cap a Montblanc. El portal es va obrir de bat a bat i va sortir el poble sencer a veure què passava. Ningú es creia el que veia. Va ser una gran sorpresa i una gran alegria per a tothom. No puedes ir ahí con Álvaro, no puedes ir ahí.
Des d'aquell dia que encara guardo la rosa i me la miro cada vegada que he de prendre una decisió. Amb el Jordi vaig aprendre que junts podem avançar més i millor. I amb el drac que les coses no sempre són com s'expliquen i que cadascú és molt més del que sembla en un primer moment. També vaig aprendre que la por és una emoció que tothom pot sentir i que ens alerta d'un perill. Tot i que de vegades el perill només és una idea que ens hem fet al cap. Imagineu-vos que hagués cregut que només sóc una princesa. Imagineu-vos si no hagués aturat aquell cavaller. Imagineu-vos si haguessin matat el drac sense donar-li l'oportunitat d'explicar-se. I vet aquí una rosa, i vet aquí un drac, que aquesta cantata ja s'ha acabat!